consum d'aquestes persones afectades. L'objectiu principal de l'acte era presentar el programa de govern del partit en matèria de reactivació econòmica i recollir opinions i impressions dels assistents. Defensa aquesta posició que, insisteixo, l'actual alcaldessa Calamanda Vila va ser l'encarregada d'obrir l'acte i va exposar que reactivar l'economia de Cardedeu afavorint la creació de noves empreses i consolidant les ja existents és la seva màxima prioritat. D'altra banda, Heribert Pedrol, advocat i membre del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica i el Creixement, va destacar la bona feina feta per Convergència i Unió a la vila durant el mandat. També va parlar del sistema de finançament de Catalunya, abogant pel pacte fiscal similar al concert econòmic del País Basc i Navarra, ja que, segons ell, aquest resoldria les mancances com a país. Pedrol va destacar també com el diari anglès The Economist situa Catalunya al centre de les crítiques en la delicada economia espanyola. Després de les dues intervencions, els assistents van iniciar un col·loqui sobre economia.